Benvinguts i benvingudes. Avui us explicaré el conte La nena que va aturar el trànsit, escrit per Fabrizio Valerio, il·lustrat per Bruna Assis, en col·laboració amb l'associació Osona Bici. En una gran ciutat, una nena va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Un policia irritat li va tocar el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Un home que arribava tard va accelerar vers el policia irritat que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Un conductor d'autobús va frenar rondinant contra l'home que arribava tard i havia accelerat vers el policia irritat que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Un taxista malhumorat va escridassar el conductor d'autobús que havia frenat rondinant contra l'home que arribava tard i havia accelerat vers el policia irritat que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Un motorista apressat va tocar el clàxon. El taxista malhumorat que havia escridassat el conductor d'autobús que havia frenat rondinant contra l'home que arribava tard i que havia accelerat vers el policia irritat que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. El conductor d'una ambulància, espantat, va engegar la sirena. Darrere el motorista apressat, que havia tocat el clàxon, el taxista malhumorat, que havia escridassat el conductor d'autobús, que havia frenat rondinant, contra l'home que arribava tard i havia accelerat vers el policia irritat, que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. El pilot d'un helicòpter va sobrevolar enfurit el conductor d'una ambulància que, espantat, havia posat la sirena darrere el motorista apressat que havia tocat el clàxon, el taxista malhumorat que havia escridassat el conductor d'autobús que havia frenat rondinant contra l'home que arribava tard i havia accelerat vers el policia irritat que li havia tocat el xiulet a la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta. Llavors, un home gran que no tenia res a veure amb aquesta història, observant encuriosit l'enrenou provocat per la nena que va aturar el trànsit muntada en la seva bicicleta, per divertir-se, va decidir creuar el carrer. Molt a poc. Si aquest carrer fos meu. Cada dia, tornant a peu de la feina a casa, veig nens i nenes a les voreres. Juguen a pilota, van en bicicleta o en patinet, juguen a fet i amagar, corren d'un costat a l'altre. Molt a prop hi passen cotxes a tota velocitat. Si poden, esclar, perquè gairebé sempre estan atrapats en un embús i toquen la botzina. M'esgarrifo i em demano, i si cau una pilota a la calçada i algú corre a buscar-la? Però poc després em dic, bufa, aquesta vorera és molt estreta. Com pot haver-hi més espais pels cotxes que per les persones? Llavors m'enfado. O per ser més precís, m'indigno. I ja a prop de casa em demano de nou. És que quan començo a pensar una idea enllaçada amb una altra no s'atura mai. Si jo fos l'amo d'aquest carrer, si aquest carrer fos meu, donaria l'ordre de... No en donaria cap d'ordre, perquè si aquest carrer fos meu, seria de tothom. Sempre tindrien preferència les persones de carn i ossos
I punt. Finalment, obro la porta de l'edifici, agafo l'ascensor, entro a casa. Respiro profundament. Ja és de nit. Sento la feliç cridòria dels nens al carrer. I, tot i estar una mica encongit, el meu cor somriu. Bé, espero que aquest conte us hagi agradat tant com a mi. A mi m'ha fet reflexionar moltíssim sobre el paper dels infants a les ciutats, les coses que estan adaptades i aquelles que no. I us vull parlar una miqueta sobre una iniciativa que estan portant a terme a Vic, el Bus Bici, on els infants es traslladen en bicicleta de l'escola a casa i de casa a l'escola. Cada vegada hi ha més famílies implicades i més infants que hi participen i em sembla superenriquidor i interessant. Si podeu, busqueu informació, compartiu i mireu una mica de què va aquest tema perquè em sembla superpioner i superinteressant.